benvinguts al Forcat. Setmana per a parlar de vins, per a bé i per a mal. Dos noves onades de tempestes d'avui i pedra van afectar esta mateixa setmana a la zona d'Util-Requena. Les pedanies han sigut les més castigades. Les cases, los corrales, les cuevas, la torre i caudete de les fuentes especialment. S'han detectat danys de $500.000 en vinya i estem parlant d'una superfície entre 700 i 900 hectàrees. També hi ha hagut mal en ametler i en olivera. Els sindicats agraris ja han demanat al Ministeri que tinga molt en compte aquests danys a l'hora d'elaborar l'ordre de reducció de mòduls fiscals, la publicació de la qual estem tots esperant perquè serà molt pronte. I en positiu tenim la mostra de vins, caves, licors i aliments tradicionals al riu. Va començar el dijous i prova torna a batre rècords dia a dia. La mostra conclou dilluns que ve i un any més està servint d'escenari per al lliurament de premis a vins, olis i entitats i sectorials també del sector. Així que atenció, per cert, que si aneu teniu que provar els olis de Moixent, els d'Ontinyent, i no s'oblideu de passar per les estants de Baronia de Torís, de Xaló, de Vegamar, de Covinyas, de Bocopa, Cataruz, El Villar i Antonio Raez, perquè ells són els cellers i les cooperatives que han tingut medalla d'or en les diferents categories. A més, avui us anem a contar que Aenia està investigant sobretot en la millora de vi embotellat i que la Conselleria ha centrat la promoció esta setmana en el peix de llotja de les nostres costes. Molt que dir. Per cert, un apunt nacional. Els embassaments espanyols han perdut 222 hectòmetres cúbics d'aigua. Tenim la reserva hidràulica en general al 59%. I, si fem una comparativa, a les conques del nord estan per damunt del 65%. En canvi, al Segura i al Xúquer estan entre 32 i el 40%. Són les qüestions d'una setmana apassionant en la que tenim molt que comptar. Comencem. I parlem del vi en diferents enfocs. Les Corts han instat al govern d'Espanya a baixar l'IVA del vi a proposta de les organitzacions agràries. I és que la llei de la vinya i del vi considera el nostre vi un aliment i, per tant, és un contrasentit tindre un IVA del 21%. La proposició de llei ha sigut presentada pel PSPE, PSOE i ha comptat amb el suport dels grups parlamentaris de Compromís i Podem, mentre que el PP i Ciudadanos es van abstindre. Vam decidir presentar una PNL que la va presentar, crec, el Partit Socialista aquí al Parlament, a les Corts Valencianes, i ahir van dir que sí, el Partit Socialista, el grup Compromís i Podem. Però després també Ciutadans i el PP se van abstindre. Els arguments de la Unió de Llauradors per a demanar la rebaixa de l'IVA del vi es fonamenten en la normativa existent sobre aquest tema. La Comunitat Valenciana som la segona després de Castella-La Manxa en producció dins d'Espanya, en 68.000 hectàrees, en molta gent afectada com a productors, això també cobra un fort, arraïlament dins de la nostra comunitat. És a dir, es considera el vi com un aliment i no obstant això els impostos que s'apliquen no són com a aliment sinó com a beguda alcohòlica. Considerem que el vi és un aliment, no és un producte alcohòlic que vagi al mercat, de fet lo consumim en totes les menjades pràcticament, i això que es traslada també al Parlament espanyol perquè es faci, quan almenys que se faci eco i ús de veure si esta baixada és possible. Per tant, l'IVA del vi hauria d'establir-se dins dels casos susceptibles de tindre un tipus d'IVA reduït, actualment del 10%, en tractar-se d'un aliment i no d'una beguda alcohòlica, i així és com s'ha plantejat la proposta de resolució que insta el Consell a exigir al govern d'Espanya la reducció de l'IVA espanyol al 10%. Hi ha una llei que ja fa temps que va així al Parlament espanyol i resulta que ens va pujar al 21% l'IVA al vi. La resposta ministerial es farà esperar. El sector vitivinícola és un dels subsectors més importants del Camp Valencià. Tenim més de 68.000 hectàrees a la Comunitat Valenciana d'este conreu. I esta setmana també s'ha presentat la marca de qualitat de peix de llotja a la Comunitat Valenciana. L'acte es va celebrar a Gandia. La consellera ens va parlar també de la llei de pesca. La Conselleria d'Agricultura i les cofradies de pescadors de la Comunitat Valenciana presenten la nova marca Garantia Peix de llotja de la Comunitat Valenciana, amb la finalitat d'assegurar la qualitat i la procedència de les captures de peix a les aigües valencianes. Y transmitir
una serie de valores fundamentales. En primer lugar, la garantía, la calidad, la seguridad y todo ello con un espíritu de dar una mayor transparencia y una mayor información al consumidor. A més, el ple de les Corts va aprovar el passat mes de gener la nova llei de pesca, una norma que actualiza y revisa en profundidad la norma anterior. Da cabida a todas las actividades, tanto alrededor de la pesca marítima, de la pesca extractiva, como de la acuicultura, y luego muchas otras que ya también hemos dejado previsto, aunque tendrán su desarrollo reglamentario posterior. La nova ordre reordena de forma integral la llei del sector pesquer, tenint en compte tot el procés econòmic de l'activitat pesquera, des de l'extracció fins a la comercialització dels productes. La ley también regula las organizaciones de productores, que es una figura que viene de la normativa comunitaria, y asimismo toda la organización de las cofradías, de las federaciones de cofradías y de la interfederativa, y también la creación de un consell asesor de pesca. La llei regula l'activitat pesquera de manera que s'adapta a les particularitats del litoral de la Comunitat Valenciana i de les aigües interiors en els que la Generalitat és competent. Com a novetat s'estableix el marc normatiu bàsic per a l'extracció, acció i cultiu d'algues i tracta el marisqueig com una activitat professional. I de nou parlem de vins, però des d'un enfoc ben diferent. En Aini han desenrotllat 2 prototips experimentals per a la inspecció en automàtic de la qualitat del vi embotellat. Un d'estos prototips detecta en temps real la presència de biltratos, així com qualsevol cosa estrany que puga contenir l'interior de la botella. Però què són els biltratos? Són els xicotets pòssits o cristalls que a voltes trobem en el fons de les botelles de vi de guarda. Apareixen a causa de l'àcid tartàric del raïm i encara que són evidència d'un bon vi, el consumidor no sempre ho accepta, motiu pel qual la tendència dels cellers d'alt nivell és a la seva eliminació, intentant aconseguir un vi el més net possible de pòssits. L'altre prototip és pioner en la detecció en automàtic de defectes d'oxidació del vi embotellat. L'equip també detecta altres característiques dels vins embotellats oxidats, generant una alerta en la línia de producció que permet la selecció exclusiva per a la comercialització dels vins de màxima qualitat. Són algunes de les qüestions d'esta setmana en la que, per supost, vos oferim la taula de preus de cítrics que ens envia el Consolat de la Llotja. Com esteu comprovant, només que tenim 3 cotitzacions, 3 varietats, però el motiu és perquè està certament paralitzat la cotització i el mercat arran de les festes. I dit això, tanquem per avui el programa El Forcat de la setmana. Que tingueu un bon cap de setmana, molt especial, perquè entre les festes de Sant Vicent i la mostra de vins a València hi ha on elegir. Que, per cert, per Terres Alacantines també celebren estos dies Sant Jordi, així que tingueu un cap de setmana molt festiu i molt complet. I no us oblideu sempre que cal consumir productes valencians perquè nosaltres el millor ho tenim a casa. Adeu!